Benvinguts a aquest espai de Solar Plus. Ens acompanya el nostre expert, el José Enrique Vázquez. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, Tia. I avui volem parlar d'un altre tema que, evidentment, ens afecta cada dia, que és el del cotxe. Aquí ja si ens dones la solució de com gastar menys amb el cotxe, ja, escolta'm, jo ja em sento la reina del mambo, perquè estem parlant d'energies renovables, de com gastar menys de llum, com gastar menys de gas, com la nostra vida fer-la més sostenible, però ja amb el cotxe, i això com es fa? Perquè aquí sí que és el drama, el tema del gastar gasolina, gasoil. Sí que hi ha el vehicle elèctric, sí que hi ha els híbrids, però tu en aquest cas què ens recomanes? Una persona que evidentment ara digui, no, jo no puc canviar el meu cotxe, tinc el cotxe que tinc, però com gasto menys amb el meu cotxe? És possible? Primer, és possible gastar molt menys en el nostre cotxe. Hi ha coses que tenim, hi ha cursos de conducció eficient. Al final es resumeixen en fer servir el sentit comú. No tenim que sortir dels semàfors com si sortim d'un rally, d'acord? Allò de l'estar-stop del cotxe, que a vegades pot resultar una mica incòmodo, d'allò que es para, s'atura, deixar-lo, estalvies combustible, allò de tampoc en l'estiu posar l'aire condicionat a tope, allò que sempre han explicat que el maleter no és el segon armari, no és el traster rodant de la casa, tot aquell pes que portes al maleter, que dius això és el maleter, això és el maleter, és benzina perquè estàs movent un pes i l'estàs consumint, és tot allò, és portar un bon manteniment del cotxe, allò de portar les rodes inflades, hi ha moltíssimes coses, conduir en suavitat, no portar coses al maleter, no portar les finestres baixades, les rodes ben inflades, etc., redueixen molt el consum del cotxe. En quant, sorpresa, pot arribar un 10%? Sumem tot el que paguem de benzina, de gasoil a un any i direm, ostres, aquests petits hàbits que no faig, els estic pagant. En això falta molta educació. I també no oblidem una altra cosa, que ara parlarem. El motor tèrmic, per la qualitat de l'aire de les nostres ciutats a on vivim, hem de canviar per nosaltres. No per el planeta, que també, sinó per nosaltres. De fet, a Barcelona ja entrarà en vigor ben aviat que segons quins vehicles no podran entrar. Bé, pot dir que diguin que és per una directiva de la Unió Europea, que és per una possible sanció, però jo penso més que és per la salut de les persones, dels nostres fills, ictus, aprenentatge, hem de canviar el sistema de mobilitat. Estem en el segle XXI, no estem en el segle XIX, hem de canviar el nostre sistema de mobilitat a una font energètica que és molt més renovable i més neta, que és l'energia elèctrica. Això requereix una transició? Sí, hem de fer-la. I avui en dia la mobilitat elèctrica, tornem al mateix. Com és possible que el nostre país sigui el més enrederit de la Unió Europea o dels més enrederits de la Unió Europea i altres països, que la mobilitat, el cotxe és més imprescindible per la climatologia i que tenen millors xarxes de transport públic, ja han fet d'una forma molt accelerada, Noruega, cap a aquesta mobilitat elèctrica, sense cap drama, sense cap trauma. Ho han pogut fer. I tu recomanes l'híbrid o el vehicle elèctric? Jo recomano, depenent. Aquella persona que resulta que té que fer, perquè és autònom, perquè té que fer una mobilitat molt gran, que no pot dependre tant d'un punt de recàrrega o que al final hi haurà més punts de recàrrega que bencineres, no ens enganyem, doncs bé, potser aquesta transició ho té que fer un híbrid endollable, aquest que se pot enxufar també. Hi ha moltes marques i de tots els tamanys i els preus estan baixant. I aquell que per el seu tipus de mobilitat va al punt A i al punt B i ja existeix un punt de recàrrega, cada vegada hi ha més punts de recàrrega elèctriques, sense cap dubte, vehicle 100% elèctric. Gaudirà en comoditat i torno a dir, també ja podem trobar-nos preus molt més econòmics que continuen baixant, ja no són cotxes de luxe, un Zoe, a cotxes que poden ser de més luxes, un Audi e-tron, un Tesla, etc. Però cada vegada la forquilla serà més gran i veurem en molt curt termini que existirà més variabilitat en vehicle elèctric híbrid endollable que en vehicle tèrmic. I abans d'acabar, parlo des del desconeixement total. Les plaques fotovoltaiques poden arribar a fer que li posin l'energia en un vehicle elèctric? Totalment. Mira, és un tema molt important. En tota Europa, i aquí també comencen, mira, aquí a prop d'aquí, Rubí, tenim una electrolinera, és a dir, una instal·lació que té punts de recàrrega, que una part del reforç d'aquesta energia, durant les hores del dia, ve del sol. Plaques fotovoltaiques, sol, mobilitat elèctrica, serà una solució. I en el nostre país, que si una cosa no sobra
és sol, pot ser que tingui una part també de la mobilitat elèctrica a un cost també pràcticament de zero. Per tant, podem dir que en un futur més o menys proper, una persona que s'instal·li plaques fotovoltaiques a casa seva podrà enxufar-ho i endollar-ho al cotxe i s'estalvia gasolina. Mentre hi hagi sol, estarà carregant el seu cotxe con l'electricitat del sol, la llum del sol, a cost zero. Molt bé, doncs recordeu, les plaques fotovoltaiques, trucant a Solar Plus al 636-850-050 i us assessoraran i en 48-72 hores tindreu aquesta instal·lació a casa vostra estalviant-vos un alt cost d'energia. José Enrique, gràcies. Gràcies. Fins al proper programa. Fins al proper programa.